Et dono la benvinguda al 9è capítol de Districtes, la sèrie de Recapturant creada amb el suport de la Generalitat de Catalunya. Avui ens endinsem a Nou Barris, un districte que, en contra del que el seu nom pot fer pensar, està format per 13 barris. La seva història està marcada per les mancances, però també per la força col·lectiva d'un moviment veïnal capaç de transformar el seu entorn i de donar forma a un districte divers i orgullós de la seva identitat. Som-hi! Abans de ser districte, el territori actual de Nou Barris formava part del municipi independent de Sant Andreu de Palomar i després de la seva annexió a Barcelona el 1897 es va integrar dins del districte de Sant Andreu. L'origen del nom de Nou Barris, però, és molt més recent. Prové d'una revista veïnal dels anys 70, editada per la primera associació de veïns de la zona. La publicació recollia les reivindicacions i notícies dels barris i es va convertir en un símbol de la lluita ciutadana. Quan l'any 1984 es van establir els 10 districtes actuals, aquell nom carregat de consciència col·lectiva es va convertir en oficial. Durant segles, Nou Barris va ser una zona rural, plena de masies escampades pels vessants de Collserola. Els torrents i les fonts regaven vinyes i hortes que alimentaven Barcelona. D'aquell passat encara en queda la memòria en els noms de barris i espais com Can Dragó, Can Guineueta, Torre Baró o la mateixa Torre Llobeta, avui convertida en centre cívic. El nucli urbà més antic del districte és Vilapicina, al voltant de la petita capella de Santa Eulàlia, documentada ja al segle X. Al seu voltant es van aixecar hostals i masies que feien de punt de pas entre Barcelona i els pobles del Vallès. A mitjans del segle XIX, la revolució industrial va començar a transformar aquest paisatge amb l'arribada del ferrocarril, els tallers del nord o l'obertura del passeig de Fabra i Puig. Ja al segle XX, Nou Barris es va convertir en un dels espais de creixement més dinàmics de la perifèria de Barcelona. S'hi van aixecar grups de cases barates, com les de Campeguera, i van néixer barris sencers com les Roquetes, Verdum, la Prosperitat o la Guineueta. L'arribada d'immigrants va fer créixer la població fins a superar els 17.000 habitants abans de la Guerra Civil. Amb el franquisme, el creixement es va disparar. Milers de famílies vingudes d'arreu d'Espanya van trobar aixopluc a Nou Barris, però en condicions molt dures. Barraques, habitatges d'autoconstrucció i polígons aixecats ràpidament, com els del Turó de la Peira, Verdum, la Trinitat Nova o Ciutat Meridiana. L'especulació urbanística deixava enrere barris sencers sense clavegueram, sense escoles i amb molt poques connexions de transport. La precarietat era tan evident que alguns infants havien d'estudiar en vells tramvies reconvertits en aules. Aquestes condicions de vida van despertar una força col·lectiva. Als anys 60 i 70 van sorgir associacions veïnals que es van convertir en un referent de la lluita ciutadana. Manifestacions, vagues de lloguer, olimpíades populars, tancaments i fins i tot autobusos segrestats per pujar-los fins als barris. La creativitat i la perseverança dels veïns van aconseguir millores reals i van marcar un abans i un després en la història del districte. Nou Barris es va forjar una identitat de resistència i solidaritat que encara avui forma part del seu caràcter. Amb l'arribada de la democràcia, moltes d'aquestes reivindicacions es van fer realitat. Als anys 80 i 90, l'Ajuntament va impulsar un urbanisme pensat per reconnectar els barris i dignificar els espais més castigats. Es van obrir la Via Júlia i l'Avinguda Rio de Janeiro, i van néixer places que avui són icones del districte, com la de Llucmajor, la de Sóller o la d'Àngel Pestanya. També es van crear nous equipaments i parcs que han donat qualitat de vida a una zona fins aleshores marginada.
Nou Barris ha passat de ser un territori rural i oblidat a convertir-se en un districte divers i orgullós de la seva història. Un mosaic de 13 barris que, tot i les dificultats, ha sabut construir una identitat compartida. La història de Nou Barris és, sobretot, la història de la seva gent. Moltes gràcies per acompanyar-me en aquest viatge i fins al proper capítol de Districtes.